Bé, bueno, estem assistint a un final de campanya que ningú s'esperava, un final de campanya de que han vist un govern i un Partit Popular la seva part més dura, la més contestatària, la més fosca que havíem pogut veure en molts anys, i com estan utilitzant tot el que és l'Estat i els poders de l'Estat per buscar desmuntar un projecte que ells creuen que té poca vida. El que estan fent és donar-nos munició i cada vegada som més i més forts, no? Per tant, l'objectiu nostre des d'un plantejament inicial no es mourà ni un centímetre. Anem a continuar, no tenim cap por de les pressions que puguen exercir un estat i anar tots a la nostra feina, que és aconseguir un estat independent el més pront possible i, mentrestant, defensar a Madrid aquells problemes de la gent que està patint aquí, que són diaris i que la veritat és que ells no se n'ocupen, ells s'ocupen de fer altres coses. Nosaltres ens ocuparem, mentrestant, de la gent d'aquí i d'allà. Gràcies. Si pots explicar una mica. Continuen donant motius per sortir al carrer. Es continuen donant motius i suposo que no pararan perquè és que no hi poden fer més. És que no s'ho va fer. Són gent que estan instal·lada a la cultura de la conspiració, de la corrupció, sustentada amb els mitjans de comunicació, o manipula notícies o directament se les inventa a les que els dona igual. És que no tenen cap sentit de l'honor ni de l'honor. Nosaltres no som com ells. Com que no som com ells, ells ho saben ni en su dia. És evident. Nosaltres és que el que hem de fer és marxar el més aviat possible d'aquest espai. Què organitza avui aquesta cosa? Això ha sigut una manifestació una mica espontània, organitzada, correcuita per l'Assemblea Nacional Catalana, Òmnium Cultural i l'AMI, que són les que sustenten aquesta manifestació. Gràcies. Sí, ara farem un parlament molt curtet i després se llegirà el manifest i ja està. Notícia que hi podria haver, perquè aquestes conductes no ens agraden i no ens agraden perquè afecten a la honorabilitat i a la dignitat de les persones. Per tant, tot això no hi cap en el nostre pensament, no hi cap. I per això som aquí, per defensar-ho, per lluitar i perquè aquest projecte de país que volem construir el volem net, el volem pur. I el volem amb les persones i cadascú amb el seu rol i que defensi tot allò que cregui amb la màxima llibertat possible. Hola, ja t'ho he dit. Gràcies. Gràcies. 4 companys de l'AMI, companys d'Òmnium. Som aquí, ja sabeu per què. Les declaracions d'un membre del govern que fa que sembli que aquest estat en 500 anys encara no ha evolucionat. Si realment sentiu parlar aquest senyor que ha parlat últimament, doncs veieu que si sentiguessin parlar el conde Duque d'Olivares es quedaria exactament el mateix. És que estem igual que fa 5 segles. A veure, estem parlant d'una sèrie de gent... Hola? Hola? Sí?
brutícia d'aquesta mena. No la volem així, no. La volem amb dirigents nets, que no embrutin el nostre poble. Demanem prou impunitat contra la vulneració dels drets i contra les llibertats individuals i col·lectives de tots els catalans i catalanes demòcrates, perquè nosaltres en som i ens ho creiem. Tot això és una perversió amb lletres majúscules de la democràcia. És la democràcia pervertida. Nosaltres no la volem. No, aquesta no. Democràcia. Aquesta situació en qualsevol país civilitzat hauria provocat, què hauria provocat? Dimissions! Amics, amigues, tot això és inversemblant. El director de l'oficina antifrau, escolteu bé el que us dic, escollit pel Parlament del nostre país. És que això... Treballant per sota. Increïble. Que ho veieu, això? Traïdor! Prou. És molt fort. Per tant, ens prenen el pèl. Ja fa molt temps. No pot ser. Això no pot ser. D'on ha sortit aquest senyor? D'on ha sortit aquest home? De la claveguera! D'on qui el va triar? Com és que és allí? I fa temps que hi és. Fa molt temps que hi és. Ho veieu, això? No ho volem. No tenim necessitat de tenir aquesta gent. Un altre, el ministre. No parlem, el coneixem. Un altre, el grup Planeta, que demanen ajuda. Quants planetes hi deu haver? Quants grups planetes hi deu haver? Que hi han col·laborat? Amics, amigues, tot això és massa descarat per quedar impune. Demanem als nostres polítics que sou aquí avui que pressioneu, que el Parlament pressioneu, que el Parlament sí que és nostre, de tots els que som aquí. Pressioneu el nostre Parlament, que donin la cara aquesta gent i que no es quedi com una fera. No, no, no pot ser que el Parlament actuï, amics i amigues, que actuï. No podem ser més mesells. Companys i amics, defensem el que és més preciós, que és la honorabilitat de la nostra gent, la senzillesa de la nostra gent, la nostra llibertat. Defensem, sobretot, el projecte de país que entre tots volem construir. Amics, amigues aquí reunits, cap a la República i fora brossa que hi ha al camí, veiem-la tota, ja és hora, és prou. Fora brossa, no volem res de brossa. Embruta, la brossa embruta. I quan una cosa embruta, què té? Fora tots els que actuïn atemptant amb les llibertats més bàsiques de les persones, que són, ho he dit una vegada, no em pensé la vida, la honorabilitat. Es fa poc mal quan hi ha gent no s'ha de fer. Molt bé.
interessos de mitjans, ja ho veieu. I per tant, fins i tot el manifest l'he de llegir directament del mòbil, de manera que ja em perdonareu. És el manifest que hem elaborat les tres entitats sobiranistes convocatòries de l'acte. Pel nou país lliure de corrupció d'estat. Avui ens concentrem davant la subdelegació del govern d'Espanya. Aquestes sucursals, com les altres, del poder de Madrid, per un nou país lliure de corrupció d'estat, la conversa entre el ministre de l'Interior i el fiscal d'anticorrupció que s'ha difós és tan cruament repulsiva que els demòcrates i els independentistes no ens cal donar ni una sola raó per explicar la nostra indignació. L'estat espanyol tracta els catalans com a ciutadans de segona categoria. No tolera que lluitem pels nostres drets inalienables com a comunitat política. L'abús de poder que hem conegut és de la pitjor espècie. Un atemptat a les llibertats públiques. Una conspiració pròpia d'un estat corrupte que faria caure de vergonya els responsables de qualsevol democràcia. Avui ens uneix la reacció davant d'un poder estatal que ha perdut tota la legitimitat davant de la ciutadania catalana. Com podem consentir o continuar sent governats d'una forma tan manifestament injusta? L'estat espanyol no garanteix cap dels principis d'un estat de dret. La República Catalana s'ha convertit en l'únic remei perquè visquem en dignitat. Els ciutadans de Catalunya tenen una llarga experiència d'abusos i greuges de l'estat espanyol, que posen de manifest un objectiu invariable de sotmetre'ns despòticament. Les paraules que hem sentit serien pròpies d'una mala pel·lícula de sèrie B, si no fos que també són pròpies d'una tirania. Tenim tot el dret i tota la legitimitat i tota la voluntat de substituir aquest sistema de govern que hem patit anys i segles. Avui podem dir que tenim tot el dret i tota la legitimitat i tota la voluntat per abolir la presència de l'estat espanyol i les seves subdelegacions a Catalunya. Endavant, República Catalana! Vingui un altre junt.